No vull sentir parlar de la meva veïna Andrea. Bé, veïna coneguda. Cada cop que surto al carrer amb el gos, me l'acabo trobant i si veu que el gos orina i jo tiro aigua, em diu que encara queda orina al terra. L'altre dia li vaig respondre que l'aigua que tiro converteix l'orina del quisso en vi perquè s'acabin emborratxant els coloms i muntin una festa als nius de les cotorretes i que a la vegada les cotorretes acabin sortint esverades dels nius per acabar picant el cul dels xutxos per aconseguir unes engrunes de pa, creant així el cercle perfecte. O sigui que aquesta bruixa sense escombra no em toqui els timbals de guerra o acabaré llançant-li aigua a la cara que fa calor i se m'alteren les neurones.